El Centre d'Esports Manresa i el Vic van empatar a 0 gols en el derbi intercomarcal de la Primera Catalana de futbol. Un partit on tots dos equips van tenir algunes oportunitats, tot i que no van estar encertats de cara al gol. De fet, l'oportunitat més clara la van tenir els visitants, que van marcar un gol just quan quedaven 2 minuts per a complir-se el temps reglamentari, però l'àrbitre va indicar que hi havia fora de joc previ. El Centre d'Esports Manresa va intentar endur-se el domini del joc i ho va aconseguir, però topava una vegada i una altra amb una defensa biguetana molt ben organitzada i que no donava cap concessió a les aspiracions manresanes. A més, els osonencs no desaprofitaven qualsevol opció per mirar d'avançar les seves línies. El Manresa jugava amb paciència, però veia com passaven els minuts i no era capaç de trencar la defensa visitant, i va ser en aquest moment quan va tornar a aparèixer els fantasmes de les dificultats que té el Centre d'Esports Manresa per aconseguir victòries al seu propi terreny de joc. Atraganta una altra vegada. Sembla, no sembla ni possible, però no sabem el perquè ni el motiu. Nosaltres donem tot, juguem com a fora, però no acaba de sortir igual que surt fora de casa. El Centre d'Esports Manresa continua com a segon classificat de la Primera Catalana de futbol i encara ha de disputar també al Congost un partit endarrerit que es va haver de suspendre per la pluja. Per la seva banda, el Vic ocupa la 8a posició i continua amb la mirada fixada a la part alta de la taula classificatòria.